Bon dia. Bueno, vaig llevar aquest look ochentoso. Bon dia, lots. Avui és un dia interessant, tio, la veritat. Fa molts de dies que estic molt intensament. És el dia que m'he aixecat després de tot l'estiu, la qual vol dir dues coses. Una, que estic descansant mentalment, que m'ho estic passant bé i estic fent molt de plans i tal, la qual després vol dir que necessito dormir, per això no m'aixec prest. Però a la vegada, tio, enyoro un poc la meva rutina, tio. O sigui, jo sóc una bèstia d'hàbits. A mi m'agrada molt estar a fer hàbits i tenir una certa rutina així. I estiu no l'estic tenint, però bueno, vull pensar que és perquè és guai, perquè és bo, perquè estic fent moltes coses i tal. És com, per exemple, el vídeo que vau veure de Lluc a peu, evidentment, el dia següent no m'anava a aixecar prest, perquè bàsicament vaig arribar a les 9 del matí a casa. Però, bueno, i això, i avui és dels pocs dies que tinc, pues, tranquils, en plan, tranquils, ve un amic meu a visitar-me a l'aeroport, que l'he d'anar a cercar a l'hora baixa, però durant el matí no tinc res, per tant, sempre que puc fer esport, per exemple, ara no estic fent gent d'esport, pues, sempre que puc trobar un moment a l'agaf, i mira, avui de matí és un dels moments, i ara anirem a córrer, i després hem quedat amb una mica a fer un cafè. I ara anem a canviar-nos, no aniré a córrer amb aquesta camiseta, amb aquest collar i tal, que és bastant incòmode, anem a córrer, i després anem a quedar amb el meu amic, i a tope. Bueno, ara ja estem canviats, anem cap a la playa, que està a partir de carrers cap allà, i farem una sortida de 8-10 quilòmetres. També és el que deia, que vull aprofitar per els dies que tinc així més tranquils per poder entrenar amb tota la calma, que queda amb el meu amic d'aquí 2 hores. I tinc temps d'escalfar, no sé quant, estar, tota la calma. I també vull aprofitar i fer un bon entreno, saps? Perquè és molt de dies que no puc. Ja no perquè no tinc temps, sinó perquè estic molt cansat. Per tant, anem a intentar aprofitar a les 9:30. Esperem que no pegui molt fort el sol. Això de xerrar pel carrer m'està costant molt. I abans de començar a córrer faré un running fit check d'aquests, que la veritat tampoc és que dugui res massa transcendental a l'hora de córrer. La veritat el que duc és roba random que tinc per casa meva, a juego en les sabates i ja està. Però sí que me fa ensenyar-vos un poc el que duc i la meva com me gestiono el tema d'escórrer. I aquí, en els peus, tinc les meves Pegasus 41, que me les vaig comprar per fer la mitja marató a Barcelona, i des d'allà les he utilitzat bastant. La veritat, estic bastant content perquè són sabates amb una sola bastant, no gruixada, sinó així, molt rugosa, que la puc dur un poc per tot, bastant versàtil, i això que van bastant bé. En teoria són unes daily trainers, i bastant content amb elles, la veritat. I després tinc aquests calçons Under Armour, que són així curtets, que arriben per aquí. És que aquest espai, que són com super fresquets, tio. I després, tio, això és igual una tonteria, però, tio, aquests calcetins, tio. Aquests calcetins són els baratos des de Decathlon i me flipen, tio. Però és que literalment tinc calcetins de Nike, no sé quantos tal, i si hi ha aquests calcetins per poder sortir a córrer, pilli aquests calcetins sempre primer. I després tinc aquesta rinyonereta, perquè clar, la cosa que jo tenia un rellotge, jo no duc rellotge ara, no me trobava el GPS, no sé què, bueno, era un rotllo, i ara poso grab tot, grab s'estrava, grab amb el mòbil, i clar, he de dur una rinyonera, però bueno, tot i així sempre la duia, per tema dels cascos i tal, i molt content, tio, la veritat, puc dur les claus, puc dur això, i mira, i és que més me te l'apretes aquí, i pots dur el mòbil, no sé què, si et criden alguna emergència pots contestar, així que molt bé, però bueno, crec que ja està, ja he dit tot el que volia dir. Bueno, i aquestes ulleres de sol, hacerme el xulo, ¿vale? Perquè és la moda, i ja està. Anem a la playa, i anem a començar a escalfar un poc, i a córrer. Cada moment que passes temps fa més calor, i morirem. Però bueno, vinga, anem a córrer. ¿Qué cojones, tío? Además soy el loco, ¿dónde entras?
Fa molta calor. Aquell home vull ser jo, d'aquí 40 anys. En el meu cas, i anirà per de matí. Sí. Sounds like a plan. Estic calm. Jo vaig de crear el meu amic que m'obri aquesta porta i està supercansat perquè curra de vespres, pobre, i li he demanat, per favor, que m'obri aquesta porta. Quan he d'evacuar de per tots els costats, m'estic deshidratant, per favor, necessito. He cridat ara i diu, per favor, obrin la porta. Ara ja he anat, vaig cap allà i a veure aigua perquè m'ha mort. Se me veu algo? Amem, jo crec que estaré i vos pujarà mirar molts a la cara. Pues ara el plan és anar-me'n me'n vaig a la casa que tenim més a vora la costa, que és allà on dormirem el meu amic, i vaig a fer un pot de compra i tal, i res, tio, són les 2, tio, i si he d'anar a comprar, no sé quantes tal arribaré, dinaré a les 4 i ja quasi l'hauré d'anar a cercar, però bueno, a xope. Anem a comprar 4 coses. Havia menjar per el meu amic. No, és broma. Ja he comprat. Ara a casa. Això se mos fondrà en el cotxe. Always had a way to make it work and find another route. Always had a way to make it work and find another route. Always had a way to make it work and find another route. Always had a way. Bé, i ara ja hem arribat a casa i, tio, estic disfrutant molt aquest dia, en plan, la veritat és que aquests dies, com deia abans, que són molt intensos, tal, i pues, jo pues, a vegades m'acosta un poc adaptar-me quan me trobo fora de la meva rutina, no? Pues, tio, estic disfrutant d'aquest dia, haig de comprar, tal, no sé què, i això molt tranquil·la. Després sí que és vera que avui ja ve un amic meu un altre i començaran dies intensos, tio, però aquest dia és la veritat que el necessitava bastant. I res, tio, i ara, pues això, faré el dinar, i és una pregunta que intentava evitar a tota costa, que he de dinar? No sé, ja veurem, tu, anem a pensar-lo, i això, anem a fer el dinar i descansar, tio, que són les 3:30. La veritat que una mica raro, però me val, tinc gana. Ok, idò, hora del cafè. El meu amic arriba d'aquí una hora. Una hora? Una hora i algo. I sí, ara pues, me queda editar 4 coses de tota aquesta setmana intensa que he tingut amb els meus amics de Bèlgica. I res, i ja d'aquí poc serà hora d'anar a cercar-lo, així que res, a currar ara. Qui diria que me'n vaig cercar a un col·lega a l'aeroport?
Bé, i de com sempre l'havia de liar, sense voler vaig apretar el botó d'aturar de gravar. Pues això, vaig anar a cercar el meu col·lega i me'n vaig anar i no m'he pogut despedir. Per tant, si heu arribat fins aquí, moltes gràcies, estic superagraït i, bueno, ens veiem en el següent. Adéu, adéu! Ciao. Ciao, pescado.